Ganes ja de brum-brum, benzina, bugies rugint i aquestes coses, va! Durant tot aquest cap de setmana, en aquest blog, estarem al Rally Valls, que estem aquí creant contingut pel Volant RAC. Avui divendres, dia de verificacions tècniques. Vine, Anna, per favor. Dia de capons oberts, estan aquí doncs tatxant coses i verificant coses. Jo, la veritat és que aquí em perdo una mica, però trobo realment com estan aquí ara doncs, fent les primeres verificacions de la temporada. Ja sabeu, el Volant RAC, que són... sí... Merda, no recordo si són 6 o 7 ral·lis. I els veurem tots aquí, a les meves xarxes, els estarem seguint de ben a prop i bé, la veritat és que crec que pot ser molt interessant de viure els ral·lis des de dins. Avui és divendres, hem vingut fins a la ciutat de Valls. Demà dissabte, durant tot el dia, doncs estarem voltant per tota aquesta meravellosa zona de Catalunya que tenim 5 trams diferents que viurem aquí al Volant RAC. Serà guapíssim, serà guapíssim. El Volant RAC, ja sabeu, aquesta competició que jo defineixo com la més igualada dels ral·lis a Catalunya, i és que competeixen tant aquest Opel Corsa com el tenim aquí darrere, el Peugeot 208, que són dos cotxes que porten el mateix motor, bàsicament. Moltes ganes, la veritat, de viure aquest primer ral·li de la temporada. Tu què en penses? Tu tens ganes també de viure aquest ral·li? Moltíssimes. Estan fent verificacions tècniques, estan posant els precintos. El Florenci està allà dins i està posant el precinto allà, tota aquesta zona del cotxe. Veieu com estan doncs, fent totes posant els precintos i tot, ara també doncs, pendent aquest cotxe, que és el que l'any passat va guanyar el Volant RAC, aquest cotxe, però el Kilian aquest any ja no competeix, però va ser aquest mateix cotxe, ens ho deia molt orgullós el propietari del mateix. Dia de verificacions tècniques, Florenci, què esteu fent ara mateix amb aquest cotxe? Bona tarda, doncs el que estem fent és comprovar que els precintes que controlen la gestió del motor, etc., estiguin ben posats i es pugui mantenir la igualtat en tots els cotxes perquè estan precintats. És a dir, que no els manipulin, amb aquest precinto és perquè no toquin el cotxe. Perquè no es manipuli i es necessita una autorització per escrit a autoritzar que es pugui manipular això. Florenci, què estàs mirant ara, aviam? Ara estic mirant el turbo, Sí? que ha de tenir uns petits forats Sí? per poder passar el cable Sí? i poder posar el precinto perquè aquest turbo no sigui modificat. Val. Toni, què? Com estàs, tio? Després de veure'ns fa cosa d'un mes, avui ja... Bueno, demà comença el ral·li, no sé com estàs, nerviós? Preparat, no. És el debut de la temporada? Sí, debut de la temporada. A l'abril, una mica tardiu, Sí? És tard, això ja. És tard, home, l'abril no havia començat ja. Tenies ganes ja de fotre-li el pedal, Hi havia ganes. Ser una mica d'expectatives, no? Una mica què n'esperes d'això? Bueno, com ja et vaig dir, venim a guanyar. Com tots, O sigui que... Hòstia! Tothom va guanyar, si no es quedes a casa. Però, bueno, intentarem fer el millor possible. Tu em vas dir que aquest ral·li per tu és el de casa. Sí, al final hi ha un dels trams que vivim a 15 minuts. Ah, sí? Tampoc hi vaig, vull dir, tampoc no estic allà tot el dia, però... O sigui, les notes les teniu bé. Algo sé, però bueno, tots corren molt, és que haurem d'apretar. Això és la part de darrere dels youtubers i els creadors de contingut, que sempre ens equivoquem i repetim el mateix 25 vegades. Ara mateix està repetint el mateix que he intentat dir fa 3 vegades, perquè ens equivoquem sempre. Ja és diumenge, dia de ral·li, i resulta que l'hotel que hem dormit, al Morell, que no està a prop, està com a 40 minuts del primer tram, resulta que ha dormit mig Volant RAC, o sigui, els pilots, la majoria, o molts pilots del ral·li han dormit aquí, i mira que estem lluny, o sigui que és curiós que haguem coincidit aquí. Tothom anava de groc aquí a l'hotel, a buscar alguna de menjar, i cap al primer tram, el Carol fa bona pinta aquest tram, el primer del dia, i res, ganes ja de brum-brum, benzina, bugies rugint i aquestes coses, va! Bueno, aquest és l'espot que hem triat per veure aquest primer tram de la temporada, Rally Ciutat de Valls. Estem al Carol, aquí darrere. Hi ha el poble, realment una carretera molt maca, que després vindran de més avall. En el segon bucle vindran de més avall. Ara han tallat aquí, em va molt bé, perquè així doncs hem enganxat un tros d'un revolt, hi ha una mica d'espai, mira, allà també hi ha gent per allà, i... Uepa!
Veus aquí gent que saluda i llavors doncs, podem passejar una mica per tota aquesta zona. Sempre al ral·lis és molt important que feu cas de les recomanacions de seguretat. Nosaltres, per exemple, estem a l'exterior d'un revolt, però estem a aproximadament 2 metres i alguna de la zona. Llavors, sempre doncs, és important doncs, situar-te en certa alçada i tot plegat. Sempre feu cas i si us diuen aquí no hi pots estar, no hi siguis. Així es veu el ral·li amb una handicap. Doncs hem baixat de Querol, hem vingut a la zona del parc d'assistència per començar doncs, ja a rebre els primers pilots que no sé, jo crec que no trigaran gaire. Veig el 00 que ja està arribant aquí, després vindrà el 0 i després doncs, ja vindran tots plegats, així que, hosti, aquesta gent li fot el pedal, Vull dir que no van pas a poc. I aquí, doncs mira, de moment els mecànics aquí esperant a que arribin els seus cotxes. Entenc que la majoria doncs, arribarà amb totes les peces a lloc, però ja n'hem vist algun de parat pel camí, o sigui que no sé, hi haurà algú que se li girarà feina. Ara tenen mitja hora d'assistència. Doncs ja han fet el primer bucle els primers cotxes i els veieu ja per aquí, estan aquí doncs, xerrant, a punt d'entrar doncs, a l'assistència, a la zona del parc tancat i s'estan doncs, reagrupant i com podeu veure doncs, arriba un altre Skoda Fabia per aquí darrere que es torna a posar a lloc el lloc que li pertoca. És curiós perquè aquests Skodas, per exemple, que no porten vidres, no porten vidres que es baixen, sinó que per obrir has d'obrir aquests dispositius i ho porten tots aquests cotxes o el que acaba d'arribar, per exemple, ara també amb el Dorsal 4, així que... Prou interessant, veure aquests cotxes de prop sempre és bastant espectacular, veure els discos que porten, veure a l'interior amb els cascos, òbviament, per sentir-se, les ràdios, realment xulo de veure sempre. Ara aquí de fotre una calor al·lucinant. I un dels cotxes que més encandilen al ral·li sempre és el Porsche, perquè fot un soroll espectacular, fot sempre un soroll brutal i la veritat és que és un cotxe que òbviament només corre per asfalt, mireu els pocs centímetres que té fins al terra i ja veuràs, enfoca. Mira els pocs centímetres que té fins a terra, vull dir que necessita córrer en aquest tipus de superfície. Ara, això és, veus, mira el poc espai que té entre roda i el xassis i la veritat és que és un cotxe que encandila a tothom perquè fot un soroll espectacular, la veritat. Com veieu, al ral·li sempre passen coses i tenim ja algun dels cotxes del volant RAC que li penja alguna cosa, així que anem a veure què és el que ha passat, anem a intentar descobrir què és el que ha passat, perquè això s'haurà de canviar o s'haurà de treure perquè va penjant, la veritat. Soc amb l'Eric i el Miquel, que ara mateix van líders després del primer bucle del volant RAC, però esteu fent treballar els mecànics, he vist, que se us ha despenjat alguna cosa, que heu rascat algun mur, alguna cosa o què? Sí, bueno, ens hem sortit a una cuneta, hem agafat la cuneta i hem tocat els baixos i s'ha sortit un plàstic. Què ha pensat el copilot quan ha vist el plàstic que petjava? No s'ha sentit? No, hi ha coses del directe, al final. Són coses que ja hi contem quan es corre i el que ens fan córrer aquesta gent
doncs ja hi comptes que sempre hi ha cunetes i hi ha algun sustillo, hi ha un all, però bé, de moment molt bé i amb ganes d'acabar el rally. És allò que per anar ràpid t'has de menjar el marge, eh? Sí, t'has de menjar el marge i has d'apretar fort, perquè no vegis com va aquesta gent. Som-hi! Doncs estic per aquí per l'assistència del volant RAC i m'acabo de trobar... Jennifer, t'estàs escalfant els macarrons amb el motor, per favor? Clar, és el microones improvisat. De veritat, és que us ho penseu tot, eh? S'ha de fer el que es pot. Pere, una cosa, què és el que esteu fent ara mateix aquí a l'assistència? Recullant tot el que són... Estàs mirant que tot estigui puesto, eh? Sí, tot el lloc. I està tot a lloc o què? De moment sí. Tot el que t'has trobat? Tot el que m'he trobat està tot allò. És que el pilot és bo, eh? Home, clar, això sens dubte. No xafa res, que és lo important. Ara estem a l'assistència llarga, al migdia, són les 3:20, ara és quan els pilots doncs, estan dinant i és quan els mecànics tenen més feina, perquè bàsicament estan revisant doncs, que tot estigui a lloc. Per exemple, doncs, veiem aquest Skoda, com els mecànics doncs, estan treballant i revisant cadascuna de les coses que hagin de revisar. La veritat és que se m'escapa una mica la tecnicitat de tot plegat, però abans hem estat preguntant amb algun dels mecànics del volant RAC i ens estava explicant doncs, que estava revisant una miqueta que tot estigués a lloc i que de moment tot estava a lloc, que això també és important. Bueno, veieu aquesta senyal? Doncs donant la volta al cotxe. Liada històrica. Liada històrica. Doncs l'espot que hem triat per aquesta tarda és aquest lloc, després d'aquesta gran recta, on els cotxes arribaran, jo crec que igual a 150, una cosa així per hora, i arribaran doncs, en aquesta xicant artificial creada just aquí darrere, dreta, esquerra, dreta, que realment segur que serà un punt de frenada molt espectacular. Òbviament ens situarem a la zona de públic, degudament senyalitzada. Sempre feu cas de les zones senyalitzades, perquè és important sempre deixar els metres que requereix i feu cas sempre de les autoritats, de l'organització i tot plegat, perquè els ral·lis que funcionin és responsabilitat de tothom i també dels espectadors i espectadores que els venim a veure, així que ja ho sabeu, feu cas de la gent. Nosaltres, aquesta xicant, sembla que és un bon lloc, la veritat és que jo crec que hem triat un bon lloc, però bueno, igual m'equivoco, no ho sé. Crec que les imatges quedaran xules. Ja corre aquest Clio. Ja corre
som a l'última assistència i és que ara tenen 40 minuts per acabar de fer els últims ajustaments després de fer l'última bucla, l'última passada. Com heu pogut veure, uns trams molt ràpids, almenys on estàvem nosaltres, i els pilots del Volant RAC doncs, que entreguen el carnet de ruta i que ja doncs, van a fer els últims retocs o jo què sé, a mirar que tot estigui bé. Per exemple, veig aquí un dels cotxes, el del Jordi, que està, doncs, l'estan engegant, suposo, per mirar aviam si les rodes estan bé. No sé si giraran les de darrere davant o si no ho faran en 40 minuts, però veieu com sempre fan algunes coses, alguns tocs. Mira, també l'Eric i el Mike, que se'n van cap a la seva zona. M'estaves dient que l'últim tram que heu fet les notes estaven una mica més lentes del que tocava. Explica'm una mica, què vol dir això que les notes estaven més lentes? Doncs, aquí podeu veure, les curves apuntem amb números i signes segons són més ràpides, més lentes, més llargues, més curtes. Llavors, ara que en farem hem donat compte que quan vam passar el dia dels reconeixements, no sabem ben bé per què, vam apuntar totes les curves una mica més lentes del que eren. Més lentes vol dir més tancades? O sigui, el número més petit? Exacte, un número més petit del que realment ara, quan hem passat de carreres, hem vist que era. O sigui, si era una 4 menys, resulta... Realment era una 4 o una 4 més ara quan hem passat. Sí, era més obert del que... Exacte. El tema de les notes, que per tu, el número més petit és més tancat. Exacte, jo faig les notes, per exemple, de l'1 al 6, l'1, en aquest cas tenim una 2, és una curva molt lenta, una 6 és una curva molt ràpid, normalment que es fa a fondo, i llavors jo personalment, en el meu cas, les que són 4 i les que són 3, també hi poso més i menys. Només el 4 i 3? Exacte, en vez de fer de l'1 al 10, jo faig que la 4 i la 3 tenen més i menys com si fossin un número més entremig. Hi ha pilots que ho fan al revés, que 10 és molt lenta i 1 és més tancada. Però normalment... Del 10, del 1 al 6, depèn. I normalment, quin és l'estil que predomina a l'hora de marcar les notes? Normalment és així, més petit, més lent, més gran, més ràpida. I normalment de l'1 al 6. I qui marca l'estil, per tant, és el pilot o és el copilot? És l'estil del pilot, eh? Exacte, jo el dia dels reconeixements passem amb el cotxe de carrer i li dic al copilot, apunta que això és una dreta 2, que es tanca... Per exemple, aquesta és una dreta 2 rodona, que es tanca en el camí. Vol dir que quan entres una dreta 2, però quan hi ha el camí, que jo ja el veig, sé que la curva es tancarà una mica. Llavors són coses que jo li dic al copilot que ha d'apuntar i ell, quan arribem allà, doncs m'ho diu. Doncs fins aquí el blog d'avui. Espero que us hagi agradat molt, que hagueu gaudit d'aquest Rally Valls gràcies al RAC, gràcies al Volant RAC per confiar en mi, per tot el contingut que estem creant al voltant del Volant RAC i tota la temporada farem, o sigui que us portaré blogs de tots els ral·lis els que vagi, que com a mínim seran 6 a la temporada on competeix el Volant RAC, així que estigueu atents i atentes a tots els vídeos que vagi penjant, sobretot a Instagram, TikTok, etc. Aquí a YouTube doncs, hi haurà una mica de blog, intentaré anar fent blog. Deixeu un like, comenteu, expliqueu-me les vostres coses, si us agrada el rally, si us agradaria haver vingut doncs, aquest Rally Valls, si us agrada, doncs, jo què sé, quin és el vostre cotxe dels que us heu vist preferit, i ens veiem al proper vídeo, que no sé quin serà, però que serà, espero, ben aviat. Apa, ens veiem. Salut a tothom. Adéu, adéu. I si t'ha agradat aquest vídeo no oblidis de fer like, comentar, activar la campaneta i ens veiem al proper vídeo. Bueno, i fes clic a algun d'aquests vídeos que et sortirà per aquí, que segur que t'encantaran. Ens veiem a la propera. Salut! Adéu!